25 anys la Marató de TV3, i d'això sí que, vaja, ens ho sabem gairebé tots, està ajudant a finançar projectes de recerca mèdica. Això, vaja, que sí, que ho sabem tots. Però ara, a més, ho podem veure, no nosaltres, ho pot veure tothom, i ho pot veure amb els seus propis ulls, perquè fins al juny es poden visitar els centres on s'està investigant amb els diners de la Marató. Això ens ho explica la Cristina Maciés, que ella, avançant-se a tothom, ja ho està fent. Cristina, ets a l'Hospital de Sant Pau, oi? Què investiguen aquí? Sí. Mira, en aquest laboratori estan intentant millorar la manera de tractar els infarts de miocardi. Com tu deies, és un laboratori on no hi entra mai ningú, tret del personal que investiga. Per tant, és un lloc privilegiat on podran venir totes les persones que vulguin i que s'apuntin, que després explicarem com fer-ho. Dir-te que et demano que ens remuntem a la Marató del 2014. Era una marató en què es van recaptar, segons el marcador final, més de 8 milions d'euros, però una quantitat que va ser engreixada fins als 11 milions gràcies als donatius que hi va haver fins al 31 de març. Què es fan amb aquests diners? Com cada any, amb aquests diners es reparteixen en diferents parts i s'assignen equips de recerca com la que fa el doctor Cinca. Bon dia, doctor. Bon dia. Escolti'm, doctor, vostès, això és com una mena de quiròfan experimental? Vostès aquí què hi fan? Aquí nosaltres fem la primera fase del projecte, o sigui, és la fase de proves. O sigui, això és com un banc de proves en el qual podem analitzar els mecanismes, o sigui, els problemes del cor directament. Vostès van rebre quants diners? Sí, uns 300.000 euros, que això ens va ajudar moltíssim. Ja m'ho imagino. 300.000 euros, aquí veiem un cor, que avui l'hem posat de silicona, però que normalment és de... És de porcs, és un cor que batega i funciona molt bé, fora de l'organisme. Què fan amb aquest cor? Sí, concretament, o sigui, nosaltres l'objectiu final del projecte és fer una nova tècnica per localitzar les arrítmies de l'infart. I llavors és un projecte que aplica tècniques de bioenginyeria a la clínica, o sigui, el que ara està de moda, la transferència. Com funciona? Això funciona de la següent manera. Miri, aquí tenim un cor, això són les artèries del cor, i quan es tapa una artèria coronària es provoca un infart. Llavors, aquesta zona d'infart que aquí hem pintat en vermell és el punt on s'originen les arrítmies que poden ser molt greus. Llavors, un dels tractaments, el més modern que hi ha, és localitzar amb registres directament amb l'electrocardiograma especial, com ara veurem, registrar el punt on s'origina l'arrítmia per poder-la inhibir. Per tant, vostès, doctor, treuen un catèter, o sigui, primer... Primer posem aquests elèctrodes, que són unes agulles, que les clavem a diferents punts del cor. Aquí tenim una imatge. Aquesta imatge ens demostra ja un cor real posat aquí en aquest aparell. I com veuen hi ha múltiples agulles, cada agulla registra un electrocardiograma, de manera que nosaltres podem fer un mapa de tots aquests fenòmens com fan els del temps, els meteoròlegs. Llavors, amb això, clar, nosaltres podem detectar amb aquesta tècnica nostra molt bé l'origen, el punt on s'origina l'arrítmia. El que passa que a la pràctica clínica això no es pot aplicar, perquè als malalts no els hi podem clavar agulles. Llavors hem de passar a la fase B que ja hi hem passat, que és passar d'agulles a un catèter. Això és un catèter que s'aplica a la clínica. Aquest seria, ara imaginem que estem en un cor humà, li posem un catèter i aquesta és la zona de l'infart, obrim el cor perquè ho veiem bé i a la pràctica clínica el que fem és amb aquest catèter anar tocant diferents punts i cada punt d'aquests fem un mapa. O sigui, en lloc de fer-lo amb agulles, el fem amb mapa, que és aquest mapa que veu aquí, que s'assembla amb el mapa que hem vist a dalt amb els malalts. I vet aquí, són les imatges que hem gravat aquest matí abans de venir aquí a la unitat d'hemodinàmica, on el que guanyen vostès és definició a l'hora de tenir la imatge del cor, saber on està la ferida de l'infart de miocardi i amb això actuar molt més de pressa. Exacte. Aquest és un procés una mica divertit, perquè el cor té una electricitat, té una activitat elèctrica que és el que la fa funcionar. I nosaltres, el sistema aquest que fem per mesurar, o sigui, aquest nou sistema de mesurar la resistència elèctrica, injectem un altre corrent. O sigui que ho hem de fer d'una manera que un corrent no perjudiqui l'altre. I això gràcies a l'expertesa del grup del Departament d'Electrònica de la Politècnica del Dr. Rossell. Llavors aquí tenim molt ben delimitada la zona de l'infart. D'aquí, per exemple, no sé si la imatge es veu gaire bé, això és una ressonància magnètica del tocinet i aquí amb
amb la zona d'infart. Doncs doctor, jo crec que queda claríssim. Deixem-ho aquí perquè així, si queden dubtes per resoldre, convidem a la gent a venir aquí a l'Hospital de Recerca, a l'Institut de Recerca de l'Hospital de Sant Pau. Fina, jo no sé si estàs animada, jo molt. Les persones que ho vulguin poden inscriure's ara mateix a la web de www.tv3.cat/marató i són visites que es podran fer entre el març i el juny. I la veritat és que valen la pena perquè aquests investigadors, que són els que reben els diners de la Marató, t'expliquen en primera mà, són els que estan en primera línia i et poden explicar per què serveixen aquests diners. Doncs ens ha encantat, Cristina, que ens hagis ensenyat realment aquesta visita que estàs fent i que tu has pogut tocar i molts de... Vaja, tothom qui vulgui ho podrà fer també perquè ens acabes de donar un bon exemple. Gràcies, Cristina.